Fa un any va començar el confinament. Totes les famílies mortes d'avorriment. Fa un temps el món va canviar. Una nova pandèmia va arribar. Estem a la casa, estem confinats. I no podem eixir perquè estem contagiats. Tranquils a casa fins que ens van dir que hauríem d'estar tancats fins a abril. Ens han de vacunar perquè estem contagiats. I el medicament no ha funcionat. Estem avorrits perquè no podem eixir. A casa amb malsons, no deixe de patir. Comença la Covid, una malaltia, a fer PCRs a l'enfermeria, tossir, marejos, no sé què em passa, estic tancat a la meua casa. Coronavirus. Confinament. Contagiats. Doctors i doctores, infermers i infermeres, Científics, profes, investigadors. sempre ajudant, sempre curant. El pobre almenys vos està valorant. Ara sempre hem de portar una mascareta. Per culpa d'una gran pandèmia descoberta. Què farem? Hi ha una gran malaltia. Que no ens deixa tranquils ni de nit ni de dia. D'alguna manera, tots els hospitals en esta pandèmia han sigut molt vitals. Desitgem que s'acabe el toc de queda per ja poder celebrar una festa plena. Comença la Covid,